Bona nit. El grup ABBA es va separar el 1982, però la seva música s'ha mantingut viva en les nostres vides i en els escenaris. Super trooper, lights are gonna find me, shining like the sun, smiling, having fun, feeling like a number one. ABBA The New Experience és un dels molts grups de tribut que ha mantingut viva i en directe la música d'ABBA. Malgrat l'èxit de Waterloo el 1974, a Eurovisió ningú donava ni un duro per aquell grup suec que vestia de manera estrafolària i que, segons Bono, feia música per nenes. Però el millor estava per arribar. Rècords de vendes, premis i també separacions, primer la dels dos matrimonis i després la del grup. Però ara ABBA torna, i si van ser moderns llavors, ho tornen a ser ara. Comencen una gira mundial on els cantants són substituïts per avatars. Comencem a escalfar motors amb les cançons de ben segur Tornarem a ballar. Els deixem amb ABBA per sempre. Qui guanya, s'ho endú tot. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory, that's a destiny. The winner takes